Hola, em dic Bernat. Els colors. Si ficaves una gota de pintar un glaç, pues, sortia una rodona i ficaves una mena de paper tallat i quedava algun color al paper. Ja està. A mi l'experiment que m'ha agradat més ha sigut el de la planta, que si ficaves la planta dins d'una capsa amb forats sortia diferent que la de fora. Nicolàs. Antic i Sina, i l'activitat que m'ha agradat més ha sigut la de la planta. Primer hem posat una llavor, després un cotó i després l'hem deixat a una caixa. Em dic Maria i a mi també m'ha agradat el dels colors i que era que si ficaves aigua i una gota de pintar un glaç a l'aigua, doncs després amb un paper de tallat el ficaves a dins de l'aigua, el treies i et sortia un dibuix. Tema és grup 2. Hola, em dic Guillem. El que més m'ha agradat va ser observar un peix. Primer el vam mirar per fora i quan ja l'havíem mirat per fora el vam mirar per dins. Vam tallar-lo i el vam mirar per dins. Què vam veure? Vam veure els pulmons, el cor, les brànquies i el cor. I també vam veure la boleta de l'ull, els ous i espero que us hagi... Em dic Joana i també m'agrada molt el del peix que vam dir i el vam mirar per dins. Espero que us hagi agradat. Timbales grup 3. Em dic Mari i us explicaré l'experiment dels iogurts. Em dic Mica i el iogurt que vam fer. Em dic Pau. Em dic Berta. I vam fer, li vam posar colorant als iogurts i teníem que menjar-los i endevinar què era. I a mi se'm va esquitxar una mica de iogurt a la taula. Grup 4, timbalers. Hola, em dic Eloi i us presentaré el grup del peix. Hola, em dic Iaura, els peixos. Hola, em dic Pol i us presentaré el grup del peix. Hola, em dic Neri i us vaig a presentar el peix. El peix el vam obrir amb una part i també vam veure el cor i el seu ull per dins. Li vam veure el cul i li vam treure la pupil·la de l'ull. I també el vam tallar i el vam investigar per dins. I també vam veure els ous. Vam veure tot, però vam veure
l'estómac. També vam veure els ronyons del pell. I també vam obrir el cor per la meitat i vam investigar com era per dins. I també vam veure el cap. També també el nostre grup vam veure els ous i el vam tallar i els vam veure per dins. I vam veure que un era noi i un era noia. Ja, nosaltres vam ser el grup que més vam tardar. I també feia una mica d'asco. No, jo no em vaig... Però a mi no. Però sí. I també vam investigar els pulmons per dins. I jo vaig investigar això que les brànquies que tenien com una cosa que no sé com es diu, però ens ho van ensenyar els mestres. Ja, i llavors, gràcies per l'explicació. Moltes gràcies per escoltar-nos superbé. Adeu. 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 Tinc a les 5. Hola, em dic Paula. Olivia. Oriol. Carlos. M'ha agradat el del iogurt perquè M'agrada molt el de la papallona perquè vaig aprendre que quan es ficaves amb aigua i ho posaves al sol sortien molts colors. I a mi em va agradar el de la papallona perquè em va agradar molt i vaig aprendre que quan ho sucaves i després ho ficaves al sol sortien molts colors en fet de papallona. A mi m'agrada molt el iogurt perquè els gustos enganyaven, els colors enganyaven. Timbalers, grup 6, toma 2. hola, jo em dic Marcel. En Pau. Hola, jo em dic Jana. Pol. El que em va agradar més va ser quan vam obrir un peix per la meitat. A mi el que m'agrada més és quan ens van donar fruites i teníem que anar provant a veure què era el que ens estaven donant. A mi m'agrada més quan vam obrir un peix. A mi m'agrada més quan vam fer la papallona perquè si la ficaves al sol brillava. Adeu. Gravant! Ara, soc la Brunoia. M'ha agradat l'experiment del peix perquè li vaig tocar els ous. Hola, soc el Dani i em va agradar l'experiment de la xarxa digestiva perquè vaig aprendre que es podien assumir molts animals. Hola, soc la Ella i el que més m'ha agradat és quan vaig obrir els peixos perquè vaig aprendre com eren per dins els peixos. Hola, soc el Leo i em va agradar molt el peix perquè hi havia coses dintre del cos que jo no sabia. Hola, avui parlarem Falcons grup 2. Hola, em dic Joan i m'ha agradat l'experiment de les plantes perquè havien crescut molt. Hola, em dic Aleix i m'agrada l'experiment de l'arc d'iris perquè m'agraden els colors. Hola, em dic Lídia i m'agrada l'experiment de veure-li les cèl·lules de les flors, perquè hi veiem com es feia el color. Hola, em dic Safi i em va agradar l'experiment del telèfon perquè ens vam posar
per grups i anàvem parlant amb la persona que havíem triat. Moltes gràcies per escoltar-nos. Moltes gràcies per... Hola, soc el Nil i us parlarem de tot el que hem après de ciències i ara us passo amb els que diran les coses que més hi agraden. Em dic Màgia, m'agrada molt un experiment que vam dibuixar uns bitxos dissecats. Hola, jo soc la Laia i el que m'agrada més va ser així, el telèfon. Ah, sí, vale. Desganxi un fil. Hola, em dic Berta i a l'experiment que em va agradar més va ser el telèfon. Vam agafar un fil, 2 gats i fer-lo. Quan vam tenir el telèfon fet, ens vam posar per parelles i vam començar a dir coses. Hola, em dic Ignasi i l'experiment que m'agrada més va ser el peix. El vam dir amb unes tisores i vam veure el cor. Un fuerte aplauso! És el grup 4, Falcons, i que us agradi. Hola, soc la Irene i l'experiment que més em va agradar va ser el del fons perquè era escarós. Hola, em dic Nil i m'ha agradat molt el dels fongs perquè vaig aprendre que eren sers vius. A mi em va agradar molt el peix perquè li vam patar l'ull. A mi m'agrada molt quan vam fer els fongs perquè els vam cuidar. Hola, em dic Clara i l'experiment que més em va agradar va ser el del peix perquè el vam obrir i... Gràcies a un aplauso, por favor. Classe, primer Falcons, grup 5. Hola, em dic Iker i us explicaré la cosa de ciència que m'ha agradat més. Han sigut els gustos. Teníem que provar distintes coses i adivinar què eren. Hola, em dic Biel i l'experiment que més m'ha agradat va ser el del peix, que el vam obrir i jo li vaig treure l'ull i li vam patar. Sube la radio, ¿qué tal mi canción?